Oli tu, quina amanida de patata per la platja i per la caseta. Saps què? Em fa mandra encendre el forn, posar a bullir coses, patata, la tallo així amb pell i tot. Farem al microones. Poso una gota d'aigua que m'ajudi a bullir-les, palet de sal i així ja les tindrà. Tapo, microones, 6 minuts. Una ceba tendra i la filetegem. Aprofito la tija, que és boníssima. Vaig a macerar unes olives macerades, que sembla una redundància. No, serà una cosa deliciosa. Vinga, olives de les millors que tinguis, pell de la llimona, ceba tendra, les rodelles de la ceba tendra, romaní, julivert picat, oli. En aquest cas estem marinant, donant-li encara més sabor a aquestes olives. La llimona passarà a l'oliva. Aquesta és la història de l'oli, que és un conductor de sabors. Posem sal, i pebre. I ara deixem macerar unes hores. Jo ja m'ho menjaria ara, però mira, ja el tenim, val? Vigileu que crema molt. Afegir el nostre amanit, força oli, que de tomàquet pelat ens quedarà millor per la nostra amanida. L'altra meitat, amb les restes que m'han quedat, poso dintre d'un pot. Ara tots pregunteu, i què està fent aquesta? En un parell de dies o 3 tindré uns tomàquets macerats boníssims amb olives que em serviran per qualsevol pasta a la nevera. Tan boníssima. Ja et dic, te la pots endur a la platja i t'atipa, saps? És una amanida d'aquestes que t'atipen. 4 tàperes distribuïdes i l'estocada final. No, va, ja te'n poso una altra, que és pel vídeo, va. Oli tu, oli jo. Sempre amb oli de siurana.